Un dels principals referents de la programació de les festes decenals de Valls haurà de canviar de format. No hi haurà ball de gala, tenint en compte que la normativa sanitària que preveu prorrogar la Generalitat no contempla que es pugui ballar, la proposta es reformularà per transformar-la en un concert de Glenn Miller Orquestra. Passa el mateix amb els balls programats al pavelló del Fornàs, on a més cau de la cartellera Hotel Cochambre, que serà substituït per Diversiones i que actuarà el dia 6. Els canvis i ajustaments van més enllà. Els concerts s'hauran de fer en públic assegut. A més, tot i que no es preveu que hi hagi toc de queda nocturn, s'ha avançat l'horari de 4 de les propostes musicals que s'oferiran a la vela principal per assegurar que acaben abans de 2:15. Entre ells, el concert dels 10 de les decenals, que s'iniciarà ara a les 12 del migdia. Les entrades no seran numerades i l'accés als espais serà per ordre d'arribada, si bé pel ball de gala es mantenen les llotges. La possibilitat de devolució de l'import de l'entrada només s'aplicarà en cas de que els espectacles es reubiquin en un altre dia. L'organització també ha previst ampliar el nombre de funcions d'alguns espectacles per reubicar el públic mantenint l'aforament del 70% previst per la Generalitat. És el cas, per exemple, de les propostes de Marc Ulldemolins o Ricard Ferrer, que ja tenien les entrades esgotades i que d'aquesta forma se'n poden posar més a la venda. Fins al moment s'han venut més de 30.000 localitats pels diferents espectacles programats. En queden encara unes 7.000 de disponibles.